uns pressupostos antisociables, que no contemplaven ni una sola mesura per crear ocupació, ni una sola en plena època de crisi. Uns pressupostos plens de despeses inútils, de la fanfàrria, de la tonteria, del protocol i dels gastos de representació inútils que tant agrada al PP perquè els encanta ficar-se el tratge i la corbata. Uns pressupostos que significaven precisament el deteriorament dels serveis públics dels que estàvem parlant fa un moment i de les instal·lacions públiques. Mentre nosaltres ens desganyitàvem plantejant que pressupostos, modificacions pressupostàries, el que canvia després dels pressupostos, el que poguera quedar de remanents, és a dir, sobres d'altres pressupostos, junt amb les inversions que venien de l'Estat i de la Conselleria, que venien quan venien, i de la Conselleria per el tema de la crisi, Planer, Plancer, etc., se contemplaren de manera conjunta i conjuntament tots els grups pogueren debatre, pogueren decidir, pogueren considerar quines eren les prioritats en època de crisi per invertir tots aquests diners. Doncs era al revés. Els pressupostos arribaven, això és el que n'hi ha, com ja sabien que n'hi havia algú que ara va votar a favor, ahí els tenien. Venien el Planer i el Plancer, hem pensat això. Si te pareix bé, bé, i si no, doncs no. Venien en les modificacions pressupostàries lo mateix. I nosaltres insistint en la formació, en polítiques d'inserció laboral, vam proposar una comissió de crisi contra la crisi, per la redundància, se va crear, no la convocaven pràcticament mai, Mario la va definir textualment com una pantomima, i aquesta és la sensibilitat social de Mario. Insistíem en els serveis socials, en el compliment de la llei de dependència, en la necessitat d'una nova política industrial que prioritzara nous sectors sostenibles i innovadors. Insistíem en que tots aquests diners que gota a gota se gasta l'Ajuntament de Nules regalant-los a l'Església Catòlica, no se sap massa bé per a què, se'ls donaren a Càritas, que forma part de l'Església Catòlica, per a que pogueren arribar a donar aliments a la gent necessitada del poble. Perquè, tinc que dir-ho, gent de Càritas es té que ficar de vegades diners de la seva butxaca per a poder accedir a aliments. Doncs molt bé, l'altar de l'església parroquial el dia del Corpus s'engalana amb diners de l'Ajuntament de Nules. Que ningú veja anticlericalisme en la meva intervenció. Però això és una vergonya. Això és una vergonya, especialment en època de crisi. Que se gasten 100.000 euros en confeti en una cavalcada. Que se gasten diners en flors per als altars. Que se gasten no se sap quants diners en no se sap quants actes inútils mentre se'ns diuen que no és possible aportar fons propis per a lluitar contra l'atur i per contractar desempleats. Això és el que tenim. I també és vergonyós en tota aquesta política la seva actitud cap a l'agricultura. I n'hi ha que dir-ho ja. Porten en el seu programa electoral que van a lluitar per la denominació d'origen o una marca de qualitat de la crema Nules. Esquerra Unida ho va proposar en aquest Ajuntament, porta 7 o 8 anys proposant-lo. Esquerra Unida a través de Marina Albiol ho va dur a les Corts Valencianes i el Partit Popular va votar en contra de que s'iniciara l'estudi de la creació d'una denominació d'origen crema Nules. I ho porten en el programa electoral. Bé, cadascú que faci, evidentment, el balanç que considere. Nosaltres